Ja fa 8 mesos que un grup de joves de Cardedeu va ocupar el casino, en el que ha estat el segon intent per crear un casal popular després del desallotjament de la Torre Sevilla. Des que els joves utilitzaven el casino, l'edifici ha patit alguns canvis i s'han fet moltes activitats. Aquest és l'aspecte que fa el casino de Cardedeu 9 mesos després que s'ocupés. El mes de juliol, l'Assemblea de Joves de Cardedeu va decidir ocupar aquest espai que portava gairebé 3 anys abandonat. La intenció d'aquest grup de joves és obrir-lo a aquelles entitats del poble que vulguin un espai on reunir-se o fer activitats sense la necessitat del suport de l'Ajuntament. De moment, a l'espai popular del Casino de Cardedeu, tal com ells l'anomenen, ja s'hi han celebrat diversos concerts, festes com la Castanyada o el Carnestoltes i tot tipus de xerrades i activitats. Segons l'Assemblea de Joves, l'ocupació del casino va més enllà del discurs polític sobre l'habitatge, el que pretén és ser un centre social gestionat per les entitats sense dependre de l'Ajuntament. L'altra cara de la moneda és la denúncia que la Junta de Propietaris del Casino va posar contra 9 dels joves que eren fora al carrer el dia que els Mossos d'Esquadra van aparèixer per primer cop el mes de juliol. Entre tot, l'Assemblea de Joves espera tenir prou temps per consolidar un espai obert i aconseguir un suport prou ampli de la gent del poble.